Aquest dissabte el Parc de Torres Villà de Granollers ha acollit una festa ja totalment consolidada i amb molta història a la ciutat. Es tracta del 67è aplec de la Sardana de Granollers, una celebració que ha anat evolucionant amb el temps i que durant els últims anys ha recuperat un dels formats més tradicionals, com és l'aplec de nit. Nosaltres avui fem el 67è aplec de la Sardana de Granollers, que ha anat oferint diferents variacions al llarg dels anys. Primer es feia d'una manera, es feia un aplec de nit, després es va fer el concurs aplec conjuntament i últimament hem optat per tornar a fer el concurs de nit, l'aplec de nit. Enguany, l'aplec ha comptat amb tres de les cobles més rellevants del país, la Cobla Juvenívola, la Cobla Montgrins i la Cobla Sant Jordi. I és que l'organització ha realitzat tots els esforços possibles per fer d'aquest aplec una autèntica festa. Ben bé, un aplec és una festa, ja ho diu la paraula, la pleca és una festa, i això és el que intentem, que vingui molta gent, que ballin, que sopin, que disfrutin, que s'ho passin bé, que coneguin gent, i això, una pleca. Els assistents han pogut sopar, així com gaudir del concurs de dansa i de la música d'una pleca que esperen que es repeteixi durant molts anys.